Sisplau, pare, anem-se'n. Trobarem un altre Hawaii. Vas dir que volies fer vacances. Tota la intenció de fer aquestes vacances després d'esborrar aquest diantre d'illa de la superfície de la Terra. Cada 100 anys apareix el missatger de la foscor. A la Terra hi ha només un ésser que el pot aturar. L'ànec del sol. Pare? Està tot controlat. Tinc els panelets a punt. Pare! Sí! Senyora, no té ni la més mínima idea d'on s'ha ficat. Tan bon punt m'hagi encarregat del sol. Aquesta gàbia s'encongirà i et convertirà en un cuc petit tot de brou d'ànec. Oh! El Quaxi és l'ànec del sol. Segons la llegenda, salvarà el món entregant la seva vida. I si m'estimessis, m'ajudaries. Tu a mi m'estimes, pare? Si fas cops a la gàbia des de dins, es redueix a un píxel. Un píxel? Un píxel? És una mesura, avi. És que m'és igual la mida del teu píxel. Quackers, la llegenda dels ànecs. Quaxi, no et pots refiar dels ànecs reials. Vés amb més compte. Estrena als cinemes el 31 de gener.